En el Congrés se dice, lo que dice más acá, sobran los aplausos entre nosotros. Aquí están los que sobraron allí. Pues si no, el aplauso más es también por los que hemos asistido. Claro, claro, claro. Ya os aplaudiré yo a vosotros al final. Bueno, no sé si se sacudiese alguna cosa o de ningún. Bueno, ahora habrá que leerlo, por sí. Todo caso, y luego después, pues, supongo que saldrá. Y el compañero ya tiene una pregunta. Una pregunta a distancia, es utilitat més. Porque yo estoy en una de estas cosas, Federacions d'Indústria, la portada la veig en català, y en cambio el text que es digital es llegit en castellà. ¿Cómo está eso? Bueno, perquè el text el vam trobar en castellà. Jo crec que la majoria de la gent aquí intervenia en castellà, alguns segurament que no. De fet, tenim una referència en el meeting de Domingo Roca que es diu en el text. La majoria de textos que els hem trobat en l'exili, bueno, en coses que de l'exili. I es diu intervé en català, pues intervien en català i tal. I llavors, és un llibre bilingüe. Vam decidir que el que nosaltres fèiem ho fèiem en català i que l'Oceu ho deixàvem tal com estava, que no tenia massa sentit traduir-lo. Hem fet molt petites modificacions, hem fet algunes modificacions, per exemple, de toponímics, localitats que ja no es diuen exactament així, aquestes sí que les hem canviades, però si és dintre de les actes no, però si és, per exemple, quan es fa el relat, pues clar, Vic con CH pues queda un poquito así, pues hem posat Vic o algunes altres, i l'altre ho hem mantingut tal qual, perquè ens semblava que era honest fer-ho així, no? I que, bueno, la majoria de la gent aquí ho entendem. Dintre de poc sembla que procurarem anar al País Valencià i esperem que tampoc ens preocupi que estigui en català i en castellà i no sé. No, clar, no sé si m'estàs preguntant indirectament per si el farem totalment en castellà, però de moment estem venent. Sí, no, és una cosa que no seria tan complicada perquè el que hem fet en català és molt poc, són molt poques pàgines, no sé si arriben a 40 o 50 del total, de 200 pràcticament. O sigui que és probable que sí que ho fem, el que passa que encara estem en tota la... Hem fet primer una tirada de 250 i ara em sembla que hem tirat 150 més. O sigui que, bueno, en aquests moments dels nostres ens queden per vendre, espero que avui menys, però ens queden uns 50 o una cosa així. I hi ha una part que ens l'està distribuint Descontrol, que per cert no he dit res, que hem treballat molt bé amb ells, editorial Descontrol, que ho està passant per les llibreries, no? És una part que nosaltres no toquem i que no... És lògic que ho faci una distribuïdora que en sap aquest tema, no? Més? Una pregunta. Jo sempre que he llegit textos d'aquesta època em sorprèn molt que evidentment que la societat ha evolucionat molt i que hem avançat i hem canviat molt, però dona la sensació que aquella gent ho tenia molt clar i que no els hem superat tant per tants anys que han passat. Déu-n'hi-do el nivell de consciència, de conscienciació i de sobre d'aquella època. Em pregunto si el canvi de sindicats d'ofici a Federacions d'Indústria, si era una cosa molt sentida i molt evident, una necessitat molt sentida, o si era un avenç així molt agosarat per aquella època. No sé, quan llegint les actes dona la impressió, hi ha resistències, sobretot hi ha les resistències aquelles típiques que nosaltres també hem viscut, no?, d'alguna manera, no?, i ara què passa con lo mío, no? Jo tinc aquí una ribera guardaos i ara
de pronto soy de construcción y me da que los guixeiras no han ahorrado nada. Y ahora yo como me junto, ¿ves? Estas cosas que ya nosotros en San Casa también igual en alguna federación y alguna cosa que está eso. Pero yo creo que ufan en un momento absolutament oportú des del punt de vista històric, no? Perquè és evident que uns quants anys abans el tema de passar de sindicat d'ofici o de societat obrera de localitat a un sindicat únic no era una cosa molt demanada. Però jo crec que la situació que ells estan patint amb la Segona Guerra Mundial i l'aplicació, no? L'aplicació a Catalunya, el tema, l'enfortiment que per una altra banda està tenint les seves patronals. És a dir, el que d'alguna manera no tant que s'ha acabat el paternalisme del patró, no? El patró, tot i el patró petit, està prenent molt dels grans i està actuant d'una manera bastant contundent i per tant que ells necessiten tenir una organització més forta. Llavors, l'organització més forta és aquesta. De fet, nosaltres en aquest llibre no hem analitzat perquè el que volíem era tocar el Congrés, però hi ha altres estudis històrics que ens mostren com van caient en el bon sentit de la paraula, eh? Societats d'ofici una darrere l'altra, encara que en molts casos mantinguin noms i coses per l'estil, i CNT, aquesta CNT més potent i més organitzada i tal, va avançant, eh? I avança molt. Clar, evidentment existien resistències, per exemple, jo no us he dit, però aquí s'estableix una distribució de la cotització. I clar, si tu estaves cobrant els 20 cèntims, pues ara haver de repartir els 20 cèntims amb el Comitè de Catalunya, un comitè a nivell d'estat que en realitat des d'Olot, imagina, tu deies i que hi haurà allí, no? O qui hi haurà allà que recull aquests diners? I, bueno, ells van fer una distribució, per exemple, no tenien una distribució com la nostra, no? És a dir, no, hi havia una part que se la quedava directament al sindicat únic, una part que passava al Comitè de Catalunya, una altra part que passava al Comitè Estatal, una part que passava a la SOLI, això ho tenien claríssim, que la SOLI rebia allà, i una altra part dedicada al tema del Comitè Propesos, Solidaritat i coses d'aquestes que també la treballaven d'una manera forta. No? I jo crec que això és relativament nou, perquè quan han sigut Federació Regional del Treball d'Espanya de l'AIT o quan han sigut Federació Regional Espanyola o quan han sigut Solidaritat Obrera, segurament que no tenien aquest muntatge. No? Jo crec que per la intuïció històrica, pel que passa després i per com s'agrupen, jo crec que és una posició agosarada, molt encertada, que serà copiada no només a l'estat espanyol, sinó que serà copiada dintre del sindicalisme revolucionari i de l'anarcosindicalisme, i que dona una solució en aquells moments a la necessitat, no?, d'organitzar-se de manera potent. Dona la impressió de que s'accepta, dic per als resultats posteriors, no? Perquè tu no passes de 70 i pico mil a 100 i pico mil i de cop i volta a 300 i pico mil, de qualsevol manera, si la gent no està assimilant això. I era molt complex, perquè si us llegiu la part de com organitzen internament un sindicat, veureu les... en concret us hem posat el de la pell i veureu les maniobres que han de fer perquè cap dels antics sindicats d'ofici no es consideri fora, no? És a dir, com els agrupen dintre, els fiquen dintre del que anomenen les juntes administratives. Dice, para dar mayor cohesión en todos los órdenes a las fuerzas que integran los sindicatos únicos, creemos necesario recomendar que la junta administrativa, recomendar, decía el comité, sea compuesta por partes iguales de todas las secciones del mismo. No reputamos necesario que la Junta sea nombrada en Asamblea General del Sindicato. Es preferible que cada sección reunida aparte en la Asamblea elija uno, dos o más compañeros según
el número de los de la Junta y de secciones para formar parte de la Junta Administrativa. Al reunirse esta, sus componentes podrán distribuirse los cargos respectivos convenientemente. Se diga que el que ya en aquel congrés es muy de cara. Es que s'al·lucinen com resolen coses d'aquestes, no? O sigui, hi ha una gent que està pensant i que no crec que sigui seguir Peiró sol i Pestanya sol, hi ha més gent pensant en això. Llavors ells diuen, bueno, ja hem llançat això, ja s'ha aprovat, on ens pot venir el Cristo? Ara imagina't això, no? La Junta la escogemos en l'assemblea, però els guixaires som els mags. O sea que esto va a estar clarito. Pues no, ells diuen, recomanació. Un de cada una de les antigues seccions, de manera que tothom estigui integrat. Bueno, després amb el temps ja veuríem què passaria, no? Perquè ja amb el temps. Però hi ha moltes coses d'aquestes que són, que deixen molt sorprès per això, no? La capacitat de mil·limetrar el congrés, de com fer-lo, de tal, de quan faig el meeting, de com organitzo això, de com surto després de propaganda, de com dic o com plantejo que cal l'organització. Jo crec que era una gent... Bueno, jo sempre he cregut que és una opinió meva molt personal, que la generació que va estar entre el 18 i el 23 és probablement la millor generació que ha hagut en l'anarcosindicalisme. Encara que, evidentment, la que va estar entre el 36 i el 39 li va tocar el paper més rellevant, no? I no un paper menor, perquè quan t'enfrontes l'estat i tal, amb les armes, doncs no és un tema menor aquest, és un tema... Però crec que a nivell de personalment, o sigui, crec que a nivell de no sé com dir-vos, de categoria militant, de categoria constructiva, de categoria propositiva, a mi em sembla que ells són d'alguna manera els pares de la gent del 36. Alguna gent arribarà, altres, com sabeu, seran assassinats prèviament, però Pestanyà arriba, Camil Pinyón arriba, etcètera, i tenen papers, com sabeu, destacats en el 36. Peiró arriba, evidentment. De hecho, bueno, que no dejaba nada la improvisación, prácticamente hasta el mínimo detalle. Clar, aquesta és una de les coses que jo estic fent ara un, perdoneu el lloisme aquest, un curs sobre anarquisme i anarcosindicalisme, no? I una de les coses que a mi més m'interessa és destruir el mite aquell de l'espontanisme anarquista i anarcosindicalista. És a dir, l'espontanisme està bé i s'ha de practicar, jo tampoc estic en contra, però plantejar que tot és espontanisme no té cap sentit i aquesta gent, o sigui, realment s'ho estaven currant. I tenien clar, que volíem organitzar, i volíem organitzar una cosa potent per enfrontar-se i com es van enfrontar, no? Aquesta idea, perquè se Fernando Díaz, siendo ministro del Interior, unas declaraciones dijo que habían detenido un grupo de anarquistas sorprendentemente muy bien organizados, claro. O sea, la primera sorprendentemente pensaba que esta gente no fue anarquista, no. Sí, sí, o sea, no, yo fixa't que jo penso que és més una cosa que ens ve a partir de l'any 68 i de més, o sigui, jo penso que és una cosa més moderna, o sigui, evidentment va haver una etapa també de l'anarquisme a finals, un banc entre el 19 i el 20, que també el tema de l'insurreccionalisme, tot això, no? Però és una cosa més introduïda posteriorment a partir dels anys 70, 80, etc. També molt plantejada per opcions polítiques diferents i oposades a l'anarquisme, que ja quedava bé, explica això, que els anarquistes fonamentalment o anarcosindicalistes, doncs estava bé quan eres jove, després ja no tenia massa sentit i que hi havia aquest espontanisme i aquestes coses. I clar, quan veus coses d'aquestes, o quan veus com s'organitza el 19 de juliol del 36, tu dius, aquí on està l'espontanisme, de quin espontanisme m'estàs parlant? Però això no pot ser també degut a que hi havia un nivell de militància molt més gran, sí, de que eren les 10 hores de treball i era sortir les 10 hores i anar-se a l'Ateneu o al sindicat a matxacar-se 10 hores més. Sí, sí, sí. Jo crec que no tothom era així.
que segurament que també feien reflexions com aquesta nostra i deien, hòstia, mira, avui quina xerrada més maca hem fet aquí a l'Ateneu Racionalista i som només 200 i quants podrien ser, però és evident que jo crec que hi ha una cosa que ells construeixen molt bé, que té a veure amb algunes de les coses que hem parlat, com per exemple el tema de la censura racionalista. Jo crec que una cosa que l'anarcosindicalisme fa molt bé entre els anys 10, 20 i 30, no només a l'estat espanyol sinó arreu del món, i és el moment en què tindrà les organitzacions més nombroses, no dic això perquè no les pugui tornar a tenir, és quan és capaç de construir una alternativa que es contraposa al sistema, no? I jo crec que aquesta és una de les coses que poder ens falten en aquests moments, no? És a dir, quan tu crees tu pròpia línia de cultura, tu propi diari, les teves pròpies escoles, el tema de pertànyer a la classe treballadora és una cosa que t'enorgulleix, no? Bueno, nosaltres poder sí que ens hem de plantejar en alguns moments, jo penso que no té massa sentit és ser sindicalista o anarcosindicalista 3, 5, 6 o 8 hores i després soc una persona normal, normal en el pitjor sentit de la paraula, perquè som normal. De todas formas, los pueblos así a los pueblos o personas habitantes, muchos sobre todo pues, por el Bajo Cinta, por Aragón, todo esto, lo primero que ponía era un gran libro de tal, la formación era claro, la libertad. Claro. O sea, que... Y ahora lo que pones es un bar y haces un tipo de rico taberna, como montas un Ateneo, pones rápidamente un bar. I si la gent ho demana molt, doncs dones els partits del Barça, també. Però fixeu-vos que ja els hi passava, eh? És que quan has dit això, m'he recordat... Això és el Mestres, de l'Organització Obrera de Reus. Aquest és un dels que no es quedarà, que es passarà a la UGT i al socialisme després. Ho posem en el glossari de... I ell està parlant sobre la importància de sentirse de clase obrera, ¿no? Dice, porque en nuestras luchas tenemos enfrente como enemigo a un trous en el que es el que forma la burguesía con las autoridades. No hemos de engañarnos que es de ese pacto o coalición de nuestros enemigos, pues las autoridades y la burguesía uniéndose defienden mejor sus intereses que son idénticos. De eso no nos hemos de quejar. Hemos mejor de lamentarnos de la indiferencia de los explotados que hace posible que se produzcan estas represiones y estas humillaciones a que nos somete la clase capitalista. Y aquí un detalle de una frase que puede sonar totalmente actual. Y hemos de lamentar de una manera muy principal la equivocación que sufren esos desgraciados que exteriormente por su manera de vestir y presentarse parecen burgueses y que se creen más afines, más ligados a sus propios explotadores que no a sus hermanos en sufrimiento. Es una descripción de la clase mitjana, bueno, genial, ¿no? La podíem utilitzar nosaltres ara mateix. Però bé, bueno, sí, tenien també les seves problemes. Passaven més per la presó que nosaltres i coses d'aquestes. Bueno, pues no sé. Bien, pues ha estat interessant. Espero que lo leáis, que lo compréis primero, que lo leáis después. Ja està. I tenim molts més llibres allà, si voleu. I veig aquí molta gent que no és encara de la Fundació Salvador Seguí, que per el mòdico preu de 30 euros a l'any, 30 euros a l'any... Ja sabeu cobrar els sortides. Sí, hemos cobrado a los que tenemos que cobrar, pero aquí hay mucha gente que no hemos cobrado. Les podemos cobrar ahora. I ara que s'acosten els Reis també es poden comprar més per regalar els llibres. Que millor que un llibre, ara que parlaven d'això. Que millor que un llibre. Bueno, doncs moltes gràcies i endavant. Ens veiem.